Hola. Molt bona tarda, tarda vespre. Benvinguts tots els que esteu aquí a la sala de plens. Amics, familiars, alcaldessa de Torrefeta, que està alcaldessa no et veig. Ep, estàs davant. Gràcies per ser aquí. I totes les persones també que ens segueixen des de la Plaça Major. Aquest és un acte solemne d'inici de la Festa Major de Cervera, que amb molt encert es va recuperar l'any 2010, sent l'alcalde Joan Valldaura, i que es fa reconeixement a una entitat cerverina i també és un reconeixement a la persona a la que s'hi encarrega el pregó de la ciutat. En primer lloc, i per fer una mica de record a les entitats que han estat reconegudes aquests anys, l'any 2010, que va ser l'any que es va recuperar, si no m'equivoco, van ser els campaners de Cervera, va ser l'any 2010, es va fer el reconeixement l'any 2011 a la colla sardanista Jovencells, en aquell moment celebraven el 50 aniversari, el 2012 es va reconèixer la tasca feta per la coral Ginesta, el 2013 la confraria de l'Àliga, en un moment en què s'havia creat l'entitat i la construcció de l'Àliga, de les més antigues de Catalunya. L'any 2014 es va reconèixer l'agrupació de geganters per l'organització de la ciutat gegantera, un esdeveniment molt important, importantíssim, que va tenir lloc a la nostra ciutat. El 2015, Sound SK, una entitat jove, i aquí també en faré referència a l'hora de fer aquests reconeixements, quins criteris seguim. No? I l'any 2016 es reconeix, aquest any, avui aquí, el futbol femení Cervera Segarra. Aquests reconeixements, criteris n'hi ha diversos, i jo penso que tots legítims. Moltes vegades tendim a reconèixer aquelles entitats que fan un aniversari amb un número rodó. Ens agraden els números rodons, quan fan 20 anys, 25, 50, i és un criteri. Altres criteris són per algun esdeveniment concret que ha estat exitós i de molt mèrit, pot ser per exemple el cas dels geganters per Ciutat Gegantera. En el cas de Sound SK va ser una entitat jove, és a dir, no vol dir que s'hagi de fer un reconeixement a entitats que porten molts anys a la ciutat. Aquesta és una entitat jove, fresca, que organitza actes de moltíssima qualitat. Si és el cas dels Jovencells, com a entitat que porten molts anys a la ciutat, la pregunta és quin criteri hem seguit per fer aquest reconeixement al futbol femení, al futbol femení Cervera Segarra. D'alguna manera, i veient doncs, els reconeixements que s'havien fet a tots aquests anys, penso que tocava fer un reconeixement a l'esport, perquè tenim moltíssima qualitat a Cervera a nivell d'esport, moltíssimes entitats, gent de primeríssim nivell i molta gent que ho practica. Volíem a la vegada també fer un reconeixement a la dona, un reconeixement que penso que és just per moltes circumstàncies diverses i que tampoc ara crec que és necessari que ens allarguem, no? Però potser massa sovint ens trobem en un món liderat per homes i moltes vegades potser no ho fem prou bé en general i seria bo més protagonisme de la dona i això també requereix que les dones siguin valentes, no se les pot forçar, han de fer també sovint aquest pas endavant, però vol ser també un reconeixement a la dona, vol ser un reconeixement a l'esforç, a la perseverança. Si pensem en el futbol femení, doncs moltes vegades tenim la sensació de que és invisible. Els mitjans de comunicació donen poca notorietat a l'esport femení i això suposa un problema, suposa dificultat afegida per trobar sponsors, dificultat afegida per trobar doncs, dones que vulguin practicar aquest esport. De fet, en la vostra història una mica té relació, no? Havíeu començat amb futbol 11 i va haver un moment en què vau haver de decidir fer doncs, l'equip de futbol sala perquè no era fàcil tenir un equip complet de joves per poder practicar l'esport. La lluita per la superació, la competitivitat i també la qualitat, és a dir, que nosaltres no donàvem
com a màxima importància el fet de guanyar títols, perquè no tot en l'esport és guanyar títols. Penso que l'important són els valors, és ser-hi, és estar allà cada dia, i en el vostre cas es compleix. Però tot i així, en aquest cas, també hi ha qualitat, perquè esteu a la màxima categoria de la, diguéssim, que hi ha a Catalunya. I per tant, també es vol reconèixer aquesta qualitat. Possiblement hi hagi molta gent que no sàpiga que la cosa ve de més de 20 anys, quan vau començar. I m'agradaria, d'alguna manera, perquè penso que és mèrit de moltes persones, anomenar els membres de la Junta Directiva i també les jugadores i equip tècnic. Si em deixo algú, demano disculpes, si en tot cas m'ho dieu, perquè no m'agradaria oblidar-me a ningú. La presidenta és la Marta Vidal Verdés, la secretària Eva Sistac Dua Castella, tresorera Núria Morales Raic, la vicepresidenta Laura Oliva Borreguero, vocals Carla Bondia Rafegas, Natàlia Guàrdia Jobal i Agnès Carbonell. L'equip està format per la Laura Oliva, Mari Curado, Eva Sistac, Idoia Pujadas, Júlia Palma, Iris Sánchez, Ariadna Turull, Núria Morales, Emma Muñoz, Berta Gasol, Mireia Vila, Maria Sigrist. L'entrenador, el Moja, segona entrenadora, Marta Vidal, delegat, Toni Palma. Suposo que és així, no m'he equivocat, no? Voldria també aprofitar aquest moment per fer un reconeixement a la figura del Víctor Rauret, que en aquest moment no està en aquest esquema tècnic, però que durant molts anys ha sigut el motor d'aquest equip. Víctor, sé que estàs per aquí, però també des d'aquí t'enviem aquest reconeixement per tot el que has aportat a l'esport i aportes a l'esport a Cerverí, i en aquest cas amb aquesta entitat, i per tant també molta part del mèrit és teu. No em voldria allargar més perquè el protagonisme el teniu vosaltres, només dir-vos que ens sentim orgullosos de tenir entitats com aquesta a la nostra ciutat, i un compromís que penso que l'hem d'assumir els que tenim responsabilitats polítiques, que és donar-vos encara més suport, venir a veure-vos als vostres partits i intentar promocionar des de la paeria tot el que puguem a l'esport femení i el futbol sala de Cervera. Per tant, intentarem estar a l'alçada i donar-vos tot el suport que puguem. Núria, tens la paraula. Després et faré entrega, lògicament, d'una placa commemorativa. Hola, bona tarda a tothom. Primer de tot, com a membre de la Junta i jugadora del club, i en nom de tot l'equip, vull donar les gràcies per aquest reconeixement. És un privilegi per nosaltres ser l'entitat homenatjada d'enguany, i ens omple d'orgull que hàgiu pensat en el nostre club precisament aquest any, el 2016, que és just quan es compleixen 20 anys de la seva creació. El nostre club va néixer l'any 1996 gràcies a l'empenta d'unes mares de Cervera que van creure que les dones també podien practicar l'esport que els agradava, en una època en què l'esport femení, i més concretament el futbol femení, era pràcticament inexistent. Cal recordar que quan es va fundar el club, en tota la província de Lleida només hi havia un equip, que era el Pardinyes. Per tant, es pot afirmar que el Cervera és un dels pioners en el futbol femení lleidatà. Aquestes mares van obrir les portes a moltes noies que fins llavors no podien practicar el seu esport preferit. Van començar a treure afició als partits i van començar a fer sentir la seva veu. Ràpidament es van donar a conèixer entre la població de Cervera i la Segarra i es van fer un nom entre els equips de futbol femenins de Catalunya, ja que posteriorment van estar 10 temporades competint pels camps de futbol d'arreu del país amb èxits esportius com els dos ascensos a Primera Catalana. Al cap del temps, però, la falta de jugadores va fer que l'any 2006 l'equip es reconvertís en un conjunt de futbol sala. I això no va ser un pas enrere, sinó tot el contrari. Aquest fet va significar un revulsiu pel club. En els primers 4 anys es van aconseguir 3 ascensos. El futbol sala femení Cervera-Segarra va ascendir meteòricament fins a l'actual divisió d'honor catalana, que és la màxima categoria de Catalunya, on aquest any afrontarem ja la 7a temporada consecutiva. Els resultats de les últimes temporades, quedant entre els 8 primers i arribant fins a quarts de final de la Copa Catalunya l'any passat, demostren el potencial d'aquest equip, que avui dia ja és un dels referents del futbol sala femení a Catalunya. A part, el club també destaca pels èxits individuals, com per exemple el trofeu Pichichi de la categoria, guanyat els últims 4 anys per jugadores de l'equip Cerverí,
en tres ocasiones la Carla Bondía y una otra temporada a Núria Morales. Per la convocatoria de la selección catalana de Núria Morales l'any 2014 y per varias convocatorias per la selección lleidatana de diversos jugadores cerverines en diferentes ocasiones. Dins aquesta llista, per exemple, hi podem trobar l'Agnès Carbonell, la Marta Vidal, la Laura Oliva, l'Emma Muñoz, la Carla Bondía, l'Esther Burgos, que ara ja no hi és, i jo mateixa també. Bé, ja que això em toca bastant de prop, voldria fer un aclariment. Els èxits individuals són molt bonics, però està clar que serien impossibles sense un treball constant de totes i cada una de les jugadores de l'equip, més la feina dels que fan els entrenadors i el suport de la gent que ens envolta, família, amics, que formen part d'aquesta afició que no falla mai. I com es diu popularment, cal recordar sempre que cap jugadora és tan bona com totes juntes. El futbol femení Cervera Segarra, a part de tenir un nom molt llarg, som un club petit però humil. Som dones lluitadores i treballem per tirar endavant temporada rere temporada. Entre totes ho fem tot. Totes sumem el nostre granet d'arena per poder seguir disfrutant fent allò que més ens agrada, que és jugar a futbol sala, i fent-ho competint al màxim nivell català. A més, cal remarcar que la majoria de jugadores som cerverines i segarrenques i passegem el nom de Cervera i la comarca per tot el país amb molt orgull. Esperem que aviat el puguem lluir també fora de Catalunya, cosa que voldria dir que hem ascendit a segona divisió nacional, categoria de plata espanyola. Això és molt complicat, però ho donarem tot per intentar que així sigui. I per acabar, agraïm altre cop aquest reconeixement i aprofitem l'ocasió per convidar-vos cada 15 dies a disfrutar de futbol sala d'alt nivell al Poliesportiu de Cervera. Visca el futbol sala femení Cervera Segarra, visca Cervera i visca l'esport femení. Moltes gràcies a tothom i que passeu una bona festa major. Moltíssimes gràcies, Núria, i enhorabona una vegada més de part de la ciutat de Cervera. Representant la ciutat de Cervera ha d'estar amb vosaltres i record d'aquest acte, doncs et farem entrega d'una placa. Molt bé, seguim amb l'acte, si sóc capaç d'aclarar-me amb els papers, que en tinc molts. Se suposa que les que han d'estar nervioses són elles, però jo també n'estic. Ara farem un segon reconeixement a la pregonera. La pregonera és Rosaura Esteve Puig. Els pregoners que l'han precedit, el 2010 ho va ser l'enyorat Toni Nadal, el 2011 ho va ser el periodista Ramon Font, el 2012, polifacètic podríem dir, i molt estimat Armand Forcat, el 2013, la periodista Mònica Terribas, el 2014, el doctor Joan Colom, el 2015, Manel Pedrós, i aquest any 2016, el reconeixement és per la Rosaura, Rosaura Esteve Puig, a la que agraeixo que hagi acceptat aquesta petició que li vam fer. Dono també la benvinguda a tots els familiars per ser aquí en un moment que entenc que ha de ser i és emotiu. És un reconeixement a l'excel·lència. Faré lectura d'una part molt breu del seu currículum perquè si llegeixo tot estirem moltíssima estona. Té un currículum molt complet en l'àmbit de la recerca, investigació, xerrades, publicacions diverses amb diverses publicacions d'importància a nivell mundial, i per nosaltres és importantíssim que un valor com aquest que tenim a Cervera que puguem donar-ho a conèixer i que es pugui fer un reconeixement.
La Rosaura és nascuda a Castellmejà, al municipi de Torrefeta Florejacs. L'any 81 és llicenciada en Biologia, doctora en Biomedicina i investigadora en el camp de la Biologia Molecular del Càncer des del 2005. Ha contribuït a descobriments de nous mecanismes moleculars de la cèl·lula tumoral que han tingut un impacte en l'oncologia mèdica. És autora de diverses publicacions científiques en l'àrea de la biologia, genètica i càncer. L'any 2016 es traslladà de l'Institut de Recerca de la Vall d'Hebron a Barcelona a la Universitat de Califòrnia a San Francisco, als Estats Units, per continuar la recerca dels mecanismes moleculars tumorals i de resistència a fàrmacs Diana i així millorar les vides dels pacients amb càncer. Podríem llegir molt més, però bueno, podem dir que estem davant d'una grandíssima científica, investigadora, una persona que treballa per millorar la qualitat de vida de les altres persones, per salvar vides també, ni més ni menys. Sovint hi ha algunes responsabilitats professionals que reben més reconeixement o més atenció també dels mitjans de comunicació i altres potser no tant. I jo penso que és moment de posar en valor aquesta tasca que està fent la Rosaura. Evidentment, amb aquest currículum està molt més que justificat que t'haguem demanat, de fet, per nosaltres, per saber, és un honor que tu siguis la pregonera, però més enllà d'aquesta part més professional, a mi m'interessa també la part humana. I m'he encarregat d'investigar una miqueta i bueno, tinc algun confident o confidenta que m'ha explicat algunes coses que sincerament m'han agradat molt d'aquesta part humana de la Rosaura. És una persona positiva, de riure fàcil, m'han dit, polifacètica també, molt bona dibuixant, amant de la música, em diuen que ets seguidora de Sopa de Cabra, i relacionat amb la música, doncs em parlen d'una anècdota que m'ha fet gràcia, no?, de més joveneta, amb la confident. Esperàveu que vingués el tiet Ramon de Súria perquè quan venia us portava, us acompanyava a la botiga de música, cosa que t'agradava. A mi, com que també m'agrada molt la música, m'ha agradat aquest aspecte. Flautista, toca també un instrument, la confident toca el cello. Sembla ser que el cello es pot tocar rient, però el que no es pot tocar rient és la flauta. De fet, alguns ho han intentat, un tal Manel Pedrós, que també ha estat pregoner, es veu que s'ha encarregat d'intentar fer que riguis i toquis la flauta a la vegada, però sembla ser que no us n'heu sortit, heu de seguir intentant, i m'han explicat alguna anècdota divertida al respecte. Altruista, que ho dones tot pels altres, jo penso que una persona que fa la tasca que tu fas, evidentment ha de ser perseverant, ha de ser, diria, fins i tot tossuda, perquè moltes vegades per trobar el resultat que t'estàs buscant hi ha moltíssimes hores al darrere, moltes vegades amb resultats negatius o fins i tot decepcionants, i moltes vegades només es parla d'allò que dona el resultat final, però al darrere hi ha moltíssimes hores, moltíssimes. Clar, quan m'han explicat tot això i he conegut més de tu, doncs, encara em sento més orgullós de tenir a Cervera gent d'aquest talent, d'aquest talent, i penso que el reconeixement és més que justificat, i nosaltres, Rosaura, farem tot el possible per ajudar-te modestament amb el que puguem, amb difondre la tasca que tu fas, amb intentar difondre també els bons hàbits perquè la gent, doncs, estiguem més protegits d'aquesta malaltia que està cada vegada més normalitzant-se, diria. Fins i tot fa uns anys hi havia gent que li feia por de dir la paraula càncer, ara estem en una altra fase gràcies a persones com tu. Estem molt orgullosos, ens agradaria que algun dia poguessis seguir aquesta tasca d'investigació a Catalunya, ens agradaria moltíssim, em consta que enyores Cervera, La Segarra i Catalunya, i tant de bo que aviat sigui, tinguem més sovint entre nosaltres. Res més, Rosaura, moltíssimes gràcies, és un honor de veritat tenir-te com a pregonera, l'honor és per nosaltres, i rep el nostre aplaudiment i felicitació. Moltíssimes gràcies, Paenka, per aquestes paraules. No esperava que hi hagués aquesta informació i m'ha arribat al cor.
Moltes gràcies. I a tots els paers, perquè si avui sóc en aquesta sala és perquè vau pensar i creure en mi. També agrair-vos a tots els que ens acompanyeu aquí a la sala de plens i a la plaça, pares, germana, tiets i cosinets, amics i segarrencs tots, perquè doneu calor i molt bones vibracions. Moltes gràcies per ser aquí. I és que em fa moltíssima il·lusió ser la pregonera després que ho hagi estat en Manel Pedros, músic brillant, amb qui vam ser companys d'orquestra durant anys i coincidir amb traspassar el temps a la Casa Museu Duran i Sant Pere. Porto poc més de 12 anys en recerca, encara no lidero un laboratori i avui aposteu per mi. Això significa moltíssim i no us oblidaré, Cervera. Fa molts anys, professors de l'Institut ja m'animaven a participar en diferents treballs de recerca, com el que va ser el meu primer pòster científic i l'estudi d'uns pulmons gens animals, els pulmons del carrascà. A la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona vaig tenir el suport dels professors del Departament de Biologia Celular i l'oportunitat de treballar al que va ser el meu primer laboratori. Després, i malauradament amb la dinàmica de sempre, temps difícils en recerca per trobar finançament i començar un doctorat. Però ho tenia clar, desitjava fer la tesi i vaig fer desenes d'entrevistes, més de 40. I un dia arribo a Vall d'Hebron a aconseguir una entrevista amb el director de la Unitat de Recerca Biomèdica, gràcies a la catedràtica del Departament de Biologia Celular, i després d'una entrevista llarga sobre ciència que va acabar parlant de música, aposten per mi. Treballo uns mesos en diferents laboratoris i finalment començo el doctorat, especialitzant-me en biologia molecular del càncer, concretament en el càncer de pell, melanoma, amb qui estaria gairebé 6 anys a l'Institut de Recerca de la Vall d'Hebron. El meu director de tesi va creure en mi i vaig tenir la sort de treballar en els seus projectes i idees, com també que confies en mi per treballar junts amb nous projectes i troballes que anava descobrint. Gràcies al seu recolzament i l'èxit de la investigació de l'equip, vaig poder aconseguir entrevistes al Memorial Sloan Kettering Cancer Center a New York i és així com comença l'aventura a fer recerca fora de Catalunya. I ja porto gairebé 5 anys a San Francisco, a University of California, San Francisco. Durant aquests anys he estat autora de diverses publicacions científiques en l'àrea de la biologia, genètica i càncer i agraeixo moltíssim que una d'elles va tenir el ressò aquí a la nostra província gràcies a un periodista conegut d'aquí Cervera. I aquest camí està sent excitant i apassionant perquè el que faig m'encanta, m'enamora i em fa feliç. I durant el doctorat, si pregunteu als meus amics, als meus tiets i cosinets, de Barcelona, ells saben molt bé on era, ja que em deixaven o recollien al laboratori a altes hores de matinada. Moltíssimes gràcies, amics i tiets cosinets de Barcelona, que m'heu ajudat a avançar amb els experiments, recollida de mostres, incubar un anticòs durant tota la nit, perquè m'heu regalat temps, temps de coneixement que ha tingut un impacte en l'oncologia mèdica. M'encanta posar llum a tot el que encara no coneixo, amb transparència, rigor, robustesa, serietat, respecte i humilitat. Valors que hauríem de recordar sempre i no deixar de compartir, perquè som molts que treballem per millorar les vides dels pacients amb càncer. També us vull dir que és fantàstic trobar-me en aquest llistat de pregoners, com a ciutat, que som mediàtics i de trajectòria llarga. Crec que coneixem molt pocs noms de científics i, sobretot, hauríem de conèixer els que es queden a casa perquè lluiten amb unes condicions molt precàries. Cuidem-los i animem-los. Vaig arribar fa uns dies de San Francisco, un viatge esperat i desitjat des de principis d'anys, perquè aquest Nadal ja marxava sabent que tornaria més aviat aquest any per celebrar dos casaments, el del meu cosí i el dels meus amics. Però el que no sabia és que marxaria demà amb aquesta injecció d'energia i sent la pregonera de la Festa Major del Sant Crist de Cervera. Moltíssimes gràcies a tots. També del record i després ens signaran el llibre d'honor, tant la Núria com la Rosaura. Aquesta és una placa en record d'aquest moment. Enhorabona.
Molt bé, doncs ara procedirem a la signatura i que després ens llegiran, com que necessitaran el seu temps, entenc que ha de ser un moment distès, perquè moltes vegades es fa un silenci que el pobre que li toca escriure doncs és com una certa pressió, o sigui que aquí teniu una mica el vostre temps per fer la signatura d'aquest llibre d'honor, que l'honor és nostre. No toqui tu, Núria. No? Ah, no? Amadeu, ara a la Núria li farem passar el mal trago de llegir el que he escrit, És poca cosa. Com a representant del futbol sala femení Cervera Segarra, us donem un profund agraïment per l'homenatge d'avui. Gràcies per recolzar l'esport i concretament l'esport femení. Moltes gràcies a la ciutat de Cervera pel reconeixement. La Rosaura ens llegirà les seves paraules en el llibre d'honor de la Paeria de Cervera. Moltíssimes gràcies, Cervera, per creure i apostar per mi, juntament amb l'entitat homenatjada de futbol sala femení, que coneix i coneixem molt bé la cultura de l'esforç, perseverància, cohesió d'equip, i és un honor i un plaer escriure en aquest llibre d'honor i sentir-me tan emocionada i acollida per tots vosaltres, per Cervera, qui m'ha vist créixer, amb estima i amb il·lusió de donar llum, salut i llarga vida. Molt bé. Molt bona nit. En primer lloc, moltíssimes gràcies a tots els cerverins, cerverines i altres persones que vingueu de la comarca més enllà, que sou aquí a la plaça, que heu seguit aquest acte que hem fet a la sala de plens. És l'inici de la Festa Major, en un acte solemne molt maco i emotiu que hem fet a la sala de plens, i podem dir que tenim l'honor de ser acompanyats per Núria Morales, com a representant del futbol femení Cervera Segarra, que ha estat entitat homenatjada per la seva tasca dins del món de l'esport, i per una cerverina com la Rosaura, Rosaura Esteve Puig, investigadora científica que porta anys treballant en la recerca per millorar la qualitat de vida de malalts amb càncer i també per salvar vides. És un honor tenir a Cervera entitats i persones d'aquesta qualitat humana i també professional, i ella té la paraula, que és la protagonista d'aquest acte del pregó. Rosaura, com vulguis. Moltes gràcies. Crec que són els dos, ara. Bon vespre, cerverins, cerverines, a tots vosaltres que sou aquí sentint i donant ànima a aquest vespre d'inici de Festa Major del Sant Crist de Cervera. Paen Cap i tots els paers, va ser un honor rebre la vostra invitació, que em transporta una llau de sentiments que tinc aquí, a Cervera, com la màgia de sentir-vos molt a prop quan ens separen uns 10.000 quilòmetres de distància. És un plaer compartir amb tots vosaltres aquest primer acte de la nostra Festa Major. Soc filla de pagès, que dibuixa i pinta la Segarra amb el seu tractor i llavors de blat i ordi, i d'una professional de tèxtil de mans d'or, enginyosa i creativa, que es traslladà per amor des del llit del Cardener, Súria, fins a la ciutat de Cervera. Amb amor arribem, i què sentim? Llum daurada de cap vespre de principis de tardor, acompanyada pels marges torrats i encara cridaners amb els seus grills, i pels trossos remoguts i perfumats. Per les carreteres i camins de la Segarra, llavors perdudes, i a l'horitzó, Cervera, mig abraçada per la muralla, que quan arriba la nit, les bombetes més blanques ens revelen els qui encara estan desperts. A Cervera veiem i sentim el pas del temps. Ella té una història
molt llarga, com també ens rep cada dia diferent. Podem anar tan endarrere en la nostra història com el temps abans de Crist, pels fragments ceràmics i pels indicis d'un jaciment ibèric als afores de Cervera, segons els recents estudis d'un cerverí. Passant per la Cervera medieval, vestida pel castell, l'església romànica de Sant Pere el Gros, la muralla, l'església gòtica de Santa Maria, i creixent fora muralles, amb la majestuosa renaixentista universitat, l'edifici modernista del sindicat i el contemporani grandiós Fontblanc. És una ciutat que desfila cada dia amb un vestit diferent, camps daurats que es torren i s'afaiten al llarg de l'estiu, pautats durant la tardor, coberts pel tímid verd durant el dur hivern, perfilats per les primeres flors d'ametlles abans que l'hivern acabi i tenyits per les roselles els mars de verds d'ordi i blat durant la primavera. Anem cap a casa, dels carrers estrets, històrics, amples i nous de la ciutat. Avui, alguns d'ells aixecats, que són signe d'un procés de metamorfosi, d'una ciutat que no es conforma i que millora. I també podem sortir d'excursió, com quan anàvem fins a les Forques amb l'avi i la meva germaneta. I de camí paràvem a la balconada de bancs i quina casualitat, avi, que sempre trobàvem monedes sota el banc. La Cervera té un passat, un estil i un caràcter. I com s'escolta, a Cervera, quan és estiu, molts dels balcons i finestres oberts es transformen en altaveus, amb l'arribada de la Càtedra Internacional de Música Emili Pujol. Les nits d'estiu, si el vent et bufa, et pot portar la prèvia de l'aquelarre fins a casa. Encara recordo quan la música em va fer sortir i buscar-la fins a arribar al polígon industrial de Cervera, on hi havia desenes de persones assajant amb una música bestial, feta per un cerverí, perquè l'aquelarre ja batega molt abans d'un finals d'agost. Perquè la música ens emociona i ens fa vibrar, i Cervera això ho té, ens canta i ens toca. Els primers deures que em van emocionar i impressionar van ser uns deures molt particulars per una senyoreta molt especial que vaig tenir durant els anys d'estudi de la vella i mitja EGB. Només a ella se li podia ocórrer uns deures així. Ens demanava celebrar la festa major del Santíssim Misteri de Cervera, les completes. Era una nit d'hivern i de boira que tornava cap a casa tota percutida perquè havia escoltat a l'església de Santa Maria, que acabava amb un final de toc de campanes que et deixa a peus del campanar ben a poc avarat. I no només em va ensenyar a estimar i sentir la Cervera, sinó que les seves paraules ens van fer i ser millors, anant tots a una, com també ens va ajudar exposant-nos a diferents activitats i arts, perquè trobéssim amb el que som el millor. Després d'aquells deures, les completes no serien només escoltades, perquè després rebria el millor regal quan tot just comença l'any. Era la trucada del director d'orquestra, que et demana tocar les completes, i tocaria amb la meva germana des de la infantesa, fins que deixo terres catalanes. I si em dius, escolta en majúscules, recordo trobar-me sentada a la fosca d'una sala freda de cinema amb la música del Preludi Fuga número 2 de Bach, mentre es cremen les espelmes una a una. Primera obra de teatre que m'obre les orelles i el cap, el verí del teatre, amb dos irreconeixibles i excel·lents personatges. Bravo! Una Cervera amb art musical i escènic, acompanyats amb uns decorats històrics de molt bon gust. S'aixequen castells, fortificacions i petits poblets posats estratègicament a la nostra Segarra. Racons que podem descobrir participant en l'aventura d'una de les marxes de resistència, per mi la més màgica, la marxa dels castells, on es desperta ben d'hora per recórrer la nostra vella i vella comarca, faci sol, pluja, vent o fred. És un plaer seure en una de les terrasses on bufa més el vent, en una nit d'estiu calorosa, gaudir del paisatge i del temps des del balcó a la plaça del Fossar, despertar amb les campanades de mig matí en un dia de vacances i passejar pel carrer Major amb una dosi exquisida d'art. I atenció, perquè s'hi pot tornar a comprar de tot. I és que ho vaig aprendre des de molt petita a estimar el nostre entorn, perquè si no fas vacances a Disneylandia, ni a les Illes del Carib, ni al Pol Nord,
les fas entre grans edificis de palla, descobrint la cultura de les formigues i buscant coquetes de llum. I com a prova d'aquestes expedicions, amb la meva estimada companya de viatge, la meva germana, acabem amb els genolls pelats i picades exòtiques de mosquits. I també va ser a l'escola on vaig aprendre a estimar el nostre entorn, amb el professor de Ciències Naturals, temuts per molts, però no per mi, qui em va despertar l'interès i donar força per ser biòloga. Moltíssimes gràcies perquè m'heu ensenyat a viure amb il·lusió i a explorar l'entorn amb passió. Per mi, la mènsula que avui tinc sota els meus peus, la veig a gust i amb tots els sentits. I m'imagino quin devia ser el perfum de Cervera. Pel carrer Major, de matinada, amb l'olor del pa acabat de fer, per Sant Magí, amb l'olor d'espígol i de la frescor dels càntics carregats d'aigua, i als seus voltants s'oloren romaní, l'espígol i timó, com també d'altres olors menys desitjades de granges de porcs, gallines i vedells. I si hi ha una olor que trobi a faltar i que sens dubte més essència de Cervera, aquesta és l'olor de pólvora. Crec que és perquè s'olora en cada festa, que comença amb l'encesa d'un o altre element pirotècnic, perquè aquí els diables carranquers hi són per cremar i petar-ho tot. I per això crec que tot Cerverí té certa addicció al foc i a la pólvora. Olors que ens descriuen com som i com ho celebrem. Fins ara els sentits de la vista, oïda, gust i olfacte, tots ells els podem viure a la distància i els podem capturar. Però com agafaríem i guardaríem el tacte? A Cervera sentim tots els temps, com la calor del sol i la frescor dels núvols sobre la pell, la humitat de la boira que ens crespa el cabell, el buf dels carrerons que ens despentinen, l'alegria de la pluja sobre les terres de secà, l'energia de les tempestes d'estiu que ens hipnotitzen amb llamps i trons i el silenci de la nevada, que tot ho para. També tenim mans artístiques que pinten sobre cossos i construeixen capgrossos i bèsties de foc, que dissenyen i confeccionen la seva pròpia col·lecció de moda, que toquen instruments, que dirigeixen música, que cuinen, que donen gas, que netegen cases i carrers, que pentinen, que compten, que cuiden i que empedren parets de pedra seca de marges, cabanes i murs. Totes elles mans tenen una identitat única i pròpia. I que dolces les iaiones que s'agafen de bracet i caminen pel llarg passeig, amunt i avall, intercanviant les seves receptes de cuina, parlant del temps i del més important, dels seus nets i netes. Perquè quan et trobes lluny, el desig d'una carícia, d'un petó, d'una abraçada, t'encega, t'ensorda, t'ensopeix. Aquesta és la Cervera que sento i és quan marxo que tot es congela i quan arribo que tot es descongela. Perquè per sentir intensament s'ha de viure amb tots els sentits. I des d'aquest balcó, el dels sentits, m'agradaria citar unes paraules de Nietzsche. Qui no pot donar res, tampoc pot sentir res. Així doncs, anem a donar-ho tot per sentir la Festa Major de Cervera. Salut i festa! Ha estat un honor, moltíssimes gràcies i enhorabona també a Núria, un honor per la ciutat de Cervera i a tots vosaltres desitjar-vos una molt bona Festa Major. Moltes gràcies. Yo puedo ir, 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 yo puedo ir